que es un, una gran mentira. Y de, que los, bueno, los, los, con el tiempo, ya digo, nos hemos ido enterando de las verdaderas barbaridades que ha ocurrido en esta residencia, que ha sido un verdadero genocidio. I el relat dels familiars de la residència Canamell concreta. Es van contagiar el 90% dels residents i hi van haver 80 morts en un centre de 216 places. Canamell era gestionada per Domus B, fins que va ser intervinguda per la Generalitat, i és un dels centres que investiga la Fiscalia és una lluita de David contra Goliat. Vam a luchar en totes les vies possibles para que esto no vuelva a passar nunca més. Els familiars de la residència Matacàs de Sant Adrià de Besòs han optat per instar la fiscalia, via defensora del pacient, que investigui els seus morts. Volen entendre què va passar darrere aquestes finestres. Si s'hagués fet un bon cribatge, si s'hagués fet test i s'hagués pogut aïllar realment a la gent. Uh, com calia al principi, uh, segurament haurien tingut algun contagi, però no haurien mort 90 persones. A la Fiscalia relaten el que van viure, falta d'informació clara, no derivacions als hospitals i una tensió mèdica que es descontrola amb l'entrada del virus. Amb tot, el gruix més important de denúncies que ha arribat a la Fiscalia són les 30 que ha presentat la coordinadora CICMES1 representen els familiars de residències públiques, com aquesta de Santa Coloma de Gramenet i de privades, en places públiques. L'associació de directors també ha fet arribar a la fiscalia la seva versió del que va passar aquells dies. No volen que se'ls torni a deixar sols. Perquè nosaltres volem que faci la seva feina, però no volem que es quedi en el cabo de la companyia. Volem que arribi el capitán o el general o no arribi enlloc perquè tot ha sigut doncs, aquesta pandèmia i tots hem patit és precisament contra la directora de la residència, Sant Josep de Lleida, que es dirigeix inicialment la querella d'un grup de familiars després que hagin mort 36 dels 93 residents. Homicidi per imprudència greu, perquè entenem que, que no ha fet cap protocol, ni ha seguit cap protocol. També hi ha un, un delicte d'homicidio de reciclors. Únicament hi havia un metge, sembla ser, 6 hores a la setmana. La querella afegeix un delicte contra els drets dels treballadors per falta de mesures de protecció i un altre contra la integritat moral per falta de contacte i informació. Que no se vayan, por favor, de rositas no puede ser, aquí ha habido mucho muerto. Qui així parla és el portaveu de la plataforma d'afectats pel coronavirus, on s'informa i on bufets d'advocats ja assessoren la presentació de noves demandes o denúncies. Ell ja ho ha fet contra la Generalitat. Per poder fer la demanda penal, el primer pas ha de ser una reclamació econòmica. Jo no busco la part econòmica per a nada, a més. Jo estic simplement intentant donar dignitat a la mort de mi mare. Se ha ido de una forma como muchas, en silencio total, creemos que hemos fallado la sociedad. Aquí hemos fallado mucho con nuestros ancianos. Hemos fallado.